Els valors són extraordinàriament rellevants per a una ciutadania, per a un poble i per a un estat. No? Els valors són intangibles, són realitats que no toquem, que no veiem, però que s'expressen en estils de vida, en la manera com consumim, com produïm, com treballem, com interaccionem homes i dones. Per això una societat que té incorporat valors com la prudència, la justícia, la fortalesa, la temprança, la tenacitat, és una societat que en el fons genera uns estils de vida molt rics i uns estils de vida molt positius per al seu progrés social, econòmic i cultural. Per això és bàsic invertir en valors, difondre valors, educar en valors i transmetre valors nobles a la ciutadania. Ens referim a una ciutadania que, a més de ser conscient dels seus drets, dret a la vida, dret al treball, dret a la família, dret a vacances, és conscient dels seus deures. Llavors jo tinc la impressió que avui hi ha una hipertròfia de drets, tots reivindiquem drets, però hi ha una atròfia de deures. No assumim deures. Jo per responsabilitat entenc assumpció de deures, d'obligacions, d'exigències, però no perquè hi ha algú de fora que t'hi empeny o et fa xantatge si no el compleix, sinó una assumpció que ve de dins, entenent que fer bé aquell deure em fa ser un bon ciutadà. Si tenim això, tenim un tresor.